Bon dia. Avui us comparteixo de nou una dansa guiada. És una dansa pensada per agafar terra, per arrelar-nos ben arrelats, perquè aquests dies hi ha molt moviment en quant a la nostra seguretat, sobretot pel tema econòmic, no? De com ens en sortirem o com ho farem el dia de demà, i llavors també tendim a estar molt aquí i és per arrelar-nos, tocar de peus a terra i sentir aquesta seguretat dins nostra. Sí, som-hi? Posem les cames obertes, que els nostres genolls no superin els nostres peus, i aquí posem les mans a la terra, els genolls no els tanquem, els deixem al màxim oberts, i aquí comencem a fer petits rebots, sostenint-nos amb les nostres cames. Mantenint la pelvis alta i els genolls oberts. Inhala i exhala en forma de canó per la boca. I aguanta aquí. Sent el contacte de la planta dels teus peus amb la terra i de les teves mans. Sentint la força de les teves cames. In, in. I pujarà el teu tronc. Inhala al mig, exhala al costat. Obre una mica més les cames i notes que el teu genoll superen el teu peu. Punt d'armàlic ben ferm, esquena lineal i recta. Sent com el pes es trasllada d'un peu a l'altre. I ara comença a tancar les cames. I aquí deixa anar. Sent el rebot de la terra. Sí? Espero i desitjo que amb aquesta força que heu agafat a les vostres cames us sentiu més segurs i segures. Fins demà!